Uep, com anam? Jo estic aquí emocionadíssima perquè avui vos mostraré un cultiu nou que he afegit a la meva col·lecció d'orco solar. I és tan al·lucinant que estic ben segura que vos encantarà. Veniu enllà. Voilà! Què vos pareix? Tenc aquí un conreu de bolets. I pensareu que per què m'ha pegat a mi aquesta ara de tenir bolets a casa nostra. Primer de tot perquè m'encanten. És un plat que considero que és deliciós. Segon, perquè estem en temporada i com que jo no sóc molt experta, me podria anar al camp i agafar qualque bolet que no hauria de menjar. I d'aquesta manera sé que tot el que tinc a casa nostra és super sa i que no té cap perill. I a part d'això, perquè mira, he trobat que és un conreu diferent, m'ho sortim de les lletugues, de les tomàtiques i crec que és meravellós poder tenir-lo a casa nostra. És super senzill tenir un conreu de bolets com aquest, per exemple, això és shiitake. Aquí tenim gírgoles, poden tenir poll en cro, gírgola normal, a casa nostra. Òbviament, no podem començar el nostre cultiu de forma independent. No podem preparar els micèlids dins del substrat i fer que ens surtin aquests bolets com nosaltres volem. Així que l'ideal és anar a un vivero o per internet i comprar ja un substrat preparat. És un substrat també molt especial, que du guix, fusta i ja ve amb els micèlids, que serien la llavor dels bolets. Simplement, molt bé, així, amb una bossa, que hem de tear. Això seria el primer que hem de fer. Teiem arran del substrat. Només començar a obrir la bossa, molt bé tot d'una, un olor de terra impressionant. I després ens pot passar el que està passant ara aquí, no sé si ho veus, que és que ja han començat a sortir inclús amb la bossa tancada. I l'important que hem de tenir en compte per tenir el nostre conreu de bolets a casa nostra és que la temperatura ha d'estar entre 18 i 20 graus. I hem de mantenir una humitat damunt aquest substrat. Com l'aconseguirem? Fent fritades, com faré jo ara, damunt del substrat, 3 o 4 en el dia. Això dependrà també un poc de lo seca o humida que sigui que vostra. Després hem de tenir en compte que els bolets han d'estar a sombra, com passa a la natura, però no han d'estar totalment a les fosques, han de menester un mínim de llum. Com sabem que els nostres bolets estan en la llum adequada? Bueno, si posem a penumbra, però podem llegir un llibre, tenen el llum suficient per créixer. Quan comencen a créixer, que per cert se troben molt poc segons quines varietats, per exemple el shiitake o la gírgola, entre 8 i 10 dies ja estan de fora. El de poden començar a agafar quan tenen el tamany d'un medalló, a més és quan són més tendres i normalment tenen un gust molt més intens. Simplement hem d'anar agafant, depenent de la varietat, o bé directament sense mà o bé amb un guinevet, però sempre arran de tall. No fa falta que vos digui que aquest tipus de conreu és totalment ecològic i, a més, són unes peces molt saboroses. A més, no resulten gens cars perquè mos donen tres esplets i, inclús, hi ha varietats que mos donen una coïta per tardor i una altra per primavera. El seu preu ronda entre els 15 i els 25 euros, així que surt molt a compte. Teiem tan arran, com vos he dit, perquè si deixem part del tronc, podem fer que després hi hagi qualque tipus d'infecció perquè quedin bacteris dins aquesta peça i ens pugui infectar el nostre substrat, cosa que no ens interessa de cap de les maneres. També és important saber que nostre quan un bolet està en bon estat o no per menjar. Si vos fixeu, aquestes gírgoles que tenim aquí les hem deixades massa temps en el substrat i ja comencen a tenir tot el capet escapiu, no? Tenen el tronc, com podeu veure, molt fluix. A més, el que fan és que s'obrin per davall, costa moltíssim de tallar perquè s'han tornat superfibroses, i el que fan són expulsar les espores i deixar-nos una polsina blanca damunt del lloc on la tinguem, que és la seva manera, òbviament, de reproduir-se. Si a més d'això tenen un olor molt fort amoníac, aquests bolets no se poden menjar. Bé, espero que vos hagi fascinat tant com jo aquest tema dels bolets i que ho poseu en pràctica tot d'una que pugueu. D'aquí un rato mos tornem a veure en remeis també relacionats amb fongs.